Altra seccioneta de bulo al voltant de retallades, no? Concepte retallades que sé que agrada utilitzar molt quan ho està en l'oposició. No n'hi ha ninguna retallada, ho he dit en mil ocasions, ni n'hi haurà. Tampoc, i vull deixar-ho ben clar, tampoc i encara menys al voltant del personal. No n'hi haurà ni serà este conseller, jo no ho faré, jo mai llevaré personal dels centres educatius. Si algú em diu que ho he de fer, m'agarraré la motxilla i me n'aniré, tranquil·lament, no n'hi ha ningú problema, però això no passarà mentre estiga de conseller, i al contrari, necessitem més professorat. De fet, necessitarem més professorat. Serà això possible? Doncs haurem de tindre molts més fons a nivell europeu, moltes més mobilització de recursos per a un pla específic per a l'atenció a les necessitats educatives que tindrem derivades d'aquest Covid, i si això arriba, evidentment podrem ampliar, però com a mínim hem de tindre el mateix professorat, i així em comprometa que siga, així de clar.